una noia dels anys 50 m'envia la caricatura del seu tiet pediatre que tenia això en consulta. Està bé. Jo no sabia, Ah, tu estàs ja transformant, Sí, estic transformant. O sigui, és fort, això. Per tant, vol dir, i és la pregunta que us faig, l'escriptor, realment, tot el que inventa pot passar? O sigui... És maco, això, Genís, aquest també feia flup o no? És que en el llibre es parla que aquest fetus el feia servir el metge per entretenir una mica la canalla, com el bon pediatre, quan anaven a... Passa al principi, no us descobreixo una cosa molt important, però hi ha una sèrie de sons com el... Era flup el soroll que feia el fetus? Flup. Blup, això, hi havia el blup i el jeje. Aquesta cosa onomatopeica ve de la literatura... O sigui, aquí el més important és que els catalans tornem a agafar... O sigui, si Figueres és la capital espiritual del món, Manresa, arrel d'aquesta novel·la, començarà a ser la capital literària. I ara aquí diran, ara s'ha passat. Sí, s'ha passat, però estaven contents a casa teva. Estaven molt contents. Per què? Perquè els nord-americans fan un descobriment narratiu extremadament important, que és el nou periodisme. I aquí hi ha l'aplicació del que el Tom Wolfe va fer amb La foguera de les vanitats, un llibre importantíssim, que revela una nova manera d'explicar les històries, que és incorporar el periodisme al món de la narrativa. I jo, com que soc periodista, m'he vist en la necessitat de desembarcar en la narrativa per, precisament, renovar la manera d'explicar les històries.